Llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, Fernando Pindado és una figura rellevant, molt vinculada al món associatiu en general i al veïnal en particular. Per exemple, va ser president de l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana des de 1978 fins al 81 i ha estat també vicepresident de la CONFAB des del 2012 fins al 2015. A l'àmbit professional, ha estat cap de recursos humans de l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs del 98 al 2004, subdirector general de participació en l'àmbit local de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2012, gerent de l'Ajuntament de Premià de Mar del 2013 al 2015 i comissionat de participació i democràcia activa de l'Ajuntament de Barcelona. A l'àmbit acadèmic, és autor de diferents llibres i publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica, així com a professor de diferents màsters universitaris en assignatures sobre aquestes matèries. Què és una comunitat de propietaris? Propietaris i propietàries, òbviament. Clar, sembla una cosa normal perquè la major part de la població catalana viu en edificis que estan constituïts en aquest règim. Més del 70% dels habitatges plurifamiliars, segons dades de l'IDESCAT de l'any 2007, no hi ha dades més recents, constitueixen pisos que el règim de tinença és el de propietat horitzontal. Quina cosa és això de la propietat horitzontal, que sembla una cosa estranya, no? Perquè què vol dir propietat horitzontal? Que està estirada. És un concepte jurídic que el que fa és permetre que una unitat que no tindria entitat per si mateixa, un pis, el primer primera, el segon tercera, pugui ser susceptible d'utilització singular i de transmissió singular. Quan tenim un edifici que està constituït en règim de propietat horitzontal, la persona titular d'un d'aquests pisos, d'una finca, que es consideren finques, la persona titular d'un d'aquests pisos és titular exclusiu de l'element privatiu primer-primera, segon-tercera, i alhora copropietari amb la resta de persones que formen part són titulars de les altres unitats, finques, pisos o locals que formen part de l'edifici. Quins són aquests elements comuns? Parlarem d'ells amb més detall en un altre moment, però els elements comuns són aquells que permeten que aquesta singularitat, el meu pis primer-primera, pugui tenir existència. Si jo trec el primer-primera de la façana, del sòl, del terrat, de les parets que formen l'edifici, el meu primer-primera no podria existir. És una unitat, anem a dir, fictícia, és una unitat creada pel dret. No existeix no tinc una altra possibilitat d'existir. En aquest règim de la propietat horitzontal, com que hi ha aquesta dualitat de titularitat exclusiva sobre la finca, sobre el meu pis, que em dona dret a utilitzar-lo d'acord amb les normes de convivència generalment establertes, i alhora la copropietat dels elements comuns es regula una fórmula de funcionament que ens obliga a trobar-nos i a posar-nos d'acord en el funcionament d'aquests elements comuns de l'edifici. L'escala, el vestíbul, l'ascensor, la façana, els balcons, el terrat, són alguns d'aquests elements comuns que moltes de les persones que esteu sentint aquesta informació us haureu trobat en alguna ocasió amb alguna dificultat per acabar d'entendre si és privatiu, si és comú, qui ha de pagar el manteniment o qui ha de pagar la reparació. En qualsevol cas, és important saber que aquest règim de propietat, que té aquesta dualitat d'exclusivitat i copropietat que us comentava fa un moment, aquest règim té unes característiques singulars de les que avui, ara, només en parlarem d'un parell. Una d'elles és el títol que fa néixer aquesta propietat horitzontal. De quina manera es constitueix aquesta propietat horitzontal? Normalment, en els anys que corren ara, aquest títol el fan els promotors de l'edifici quan no s'ha construït encara o s'està construint, o si no existís l'amo, el propietari, la propietària de l'edifici complet que vol crear aquestes unitats que diem finques. Aquest títol constitutiu el podeu trobar al registre de la propietat, perquè és el que explica com es va fer aquesta divisió. I aquest títol constitutiu ha de tenir un contingut concret del qual el més significatiu és la quota o coeficient de copropietat. Cada finca, cada unitat, cada pis, cada local
primera, tercera, segona, local 1, local 2, tenen un coeficient de propietat que sumant tots els coeficients ha de donar 100. I aquest coeficient és el que serveix per calcular què és el que ha de pagar cada persona per col·laborar en el manteniment de les despeses comuns de l'edifici. En moltes ocasions la gent decideix, la junta de propietaris decideix que en lloc d'utilitzar la quota, el coeficient de copropietat, es divideix de manera proporcional. Això és una decisió de la junta, que no hi hauria cap problema en fer-la, però en principi la idea és que sigui aquest coeficient el que serveixi per mesurar això. El coeficient aquest també ens pot servir per calcular majories en algun moment determinat, en parlarem en un altre moment, majories per determinar quan es pot prendre determinats acords. Hi ha acords que s'han de prendre per majoria simple, altres que s'han de prendre per unanimitat, altres per unes majories qualificades. Però d'això ja en parlarem en un altre moment. Ara només cal que sapiguem que la quota de participació, el coeficient de la comunitat de cada unitat indivisa, de cada pis concret o de cada local concret, és el que ens assegura això com pot funcionar. I aquest títol constitutiu de la propietat es pot modificar per acord unànim de totes les persones que formen part de la comunitat i requereix un seguit de tramitacions a les que ara no m'entretindré, però que tindreu al vostre abast i la documentació que us deixarem al costat de la presentació que us estic fent ara.